Marc Lleixà fa gairebé 3 anys que es va incorporar al capdavant de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre com a gerent i ara, doncs, amb el canvi de govern i tots els canvis de conselleries, deixarà el càrrec i per això hem volgut parlar avui amb ella, amb el que han sigut estos gairebé 3 anys de gerent, per saber, doncs, per una banda, com ho ha viscut i, com no, haurem de parlar una mica de pandèmia. Bon dia, Marc. Hola, molt bon dia. Remontem-nos primer, si et sembla, al que seria potser primer els temps, els moments previs al 16 de juliol, que és quan se't va donar a conèixer com a nova gerent de la regió sanitària Terres de l'Ebre. Este dia que es va fer el relleu del teu predecessor, Ismael Piñas, com va ser tot? Com va rebre primer la, suposo que proposta o petició per a que estiguessis al capdavant d'este departament? Bé, evidentment, quan reps aquestes propostes, pues, com un repte personal, però també professional, i evidentment en molta responsabilitat. En aquell moment no teníem ni idea del que ens tocaria viure, perquè segurament pues, era algo inimaginable, però tot i això era molt conscient que el lloc pues, que em tocava, no? I el lideratge de tot i el reforçar tot el sistema de salut a nivell de la regió sanitària i, en definitiva, poder millorar tot allò que estigués a les meves mans, tant a nivell de recursos, però també de projectes importants a nivell de territori, pues era un projecte que a mi també em motivava i que pensava que podia aportar coses. Evidentment, per això vaig agafar aquesta responsabilitat i amb molt d'agraïment en aquelles persones que van pensar en mi com a que seria la persona per poder fer aquest relleu, en aquell cas, de mans d'Ismael Piñas. De formació ets infermera per la Universitat de Barcelona, llicenciada en Psicologia per la UNED, doctora per la URB, has exercit de directora territorial d'infermeria i de l'àrea de gestió de coneixement de la gerència territorial de l'Institut Català de la Salut a les Terres de l'Ebre. Tot este procés, quina part d'aquest procés, més ben dit, t'ha servit millor per a aguantar, diguéssim, estos 3 anys? Bueno, jo crec que al final les persones som un compendi de situacions, d'experiències viscudes. Evidentment que la formació és important, però tampoc no ho és tot. És a vegades també el tarannà de les persones i està, no sé, jo també em definiria com una persona en una part també de coordinació i de voler involucrar tothom dins dels processos i que aquell concepte de que sumar multiplica. I jo crec que aquestes també qualitats, que també com a persona jo tinc amb facilitat, i l'empatia, en determinats moments també m'ho han facilitat. Evidentment, com a infermera que soc i que encara que he estudiat també altres coses, la meva professió sempre ha sigut l'infermeria com a tal, en una vessant o en una altra, també et donen aquesta mirada més àmplia del sistema de salut i que per tant, aquí també crec que és una cosa que també m'ha enfortit i que, evidentment, tota aquesta experiència personal que m'emporto i professional és molt important en aquest nivell, però sobretot aquesta coordinació i el que totes les persones són importants i tots els proveïdors són importants a nivell de territori i tots poden aportar, perquè el sistema de salut públic és el que havíem de nosaltres enfortir i tots aquests projectes que ja teníem, alguns d'ells ens ha donat temps a poder-los gairebé i consolidar, altres se queden en una fase avançada i, evidentment, en aquesta pandèmia que ens ha tocat viure i que hem gestionat el millor que he pogut i, sobretot, acompanyar aquesta crec que seria la paraula, als diferents proveïdors i als professionals que són els que també han donat el millor de si en tot aquest procés.
en estos 3 anys, ja ho vas dir quan se't va presentar com a gerent, però també t'ho he sentit dir al llarg d'estos 3 anys, volies aplicar un pla estratègic de salut a les Terres de l'Ebre centrat en el servei a les persones. No sé si està a part, sona evident, no? Perquè la salut la patim les persones, però suposo que la part d'infermera i també com a llicenciada en psicologia afecta molt, no?, en prendre aquesta decisió. Evidentment, jo crec que hem de tindre molt clar que sempre hem de treballar per a les persones. Els professionals, evidentment, és una part important i és un dels pilars importants del sistema de salut, però no hem de perdre mai el nostre objectiu. El nostre objectiu és cuidar, quan se pot, evidentment, curar, però, com dia abans, acompanyar a les persones en les diferents etapes de la seva vida, i també no només quan hi ha una malaltia, sinó també en tota aquesta part de promoció, de prevenció, que és tan important, no? I al final és allò que sempre també diem de fer salut des de totes les polítiques, perquè al final influeix tot, el com vivim, on treballem, el tindre feina, no? Tota la nostra vida té una repercussió en la nostra salut, tant física com mental, i per tant, com a persones que som i com a el compendi de tot això, jo crec que, evidentment, aquesta part infermera que nosaltres, no, això ho tenim tan inculcat, m'ha ajudat, evidentment, a no perdre el nord des d'aquesta vessant. I també, no, parlàveu d'aquest pla estratègic, que era un dels encàrrecs que tenia, però, evidentment, jo quan també se me va fer l'encàrrec, vam començar, li vam donar una mica un viratge, en lloc d'aquest pla estratègic ens vam centrar més en un pla d'acció per a que fos més a curt termini. En aquell moment encara no sabíem que ens arribaria una pandèmia i crec que això ens va ajudar. Com a Servei Català de la Salut teníem clar identificades algunes línies estratègiques que s'havien de reforçar i s'havien de treballar. I aquí és on vam començar a ficar-hi fil a l'agulla. Algunes ens han servit també per la gestió d'aquesta pandèmia, però no només per la pandèmia, sinó també en tots els altres aspectes. Parlem de la resolució, de la coordinació, de la reordenació de fluxos, de l'accessibilitat, de les llistes d'espera, no? De poder cada un dels diferents proveïdors del territori aportar tot allò bo que té, que tots ne tenen, per a poder donar una millor atenció a les persones, que és, en definitiva, el nostre objectiu màxim, no? I dur a terme aquests projectes que també eren importants. Un d'ells, jo ara estic a Móra d'Ebre, he pujat a acomiadar-me. Un dels projectes importants, com no, també era la creació d'aquesta nova empresa pública que està culminada i que, això també és una de les coses importants que m'emporto, entre moltes altres. Fa un moment parlaves de que sumar multiplica i no sé si sempre ha sigut possible, perquè en aquest sentit em ve al cap el tema de l'aparcament a l'Hospital de Tortosa, la unitat de radioteràpia, si anirà a l'hospital, que fenomenal Jesús, després ja es veurà. Tot i així, o sigui, ha sigut el moment en què més creus que ha sigut necessari sumar multiplicar, tot i que t'hagués trobat una mica de problemes? Hi ha hagut, pandèmia a banda, altres problemes que potser a vegades no ho sabem. Nosaltres sabem el que traiem als mitjans, però detrás a vegades hi ha més tela. Sí, evidentment. Tota aquesta cuina que hi ha detrás i també és evident, les coses no es fan soles, són coses i aspectes i projectes importants on se necessita la col·laboració també del món local, que és una peça important i que de vegades poden ser facilitadors i per tant que les coses vagin molt rodades, i altres vegades hi ha també obstacles, volguts o no tan volguts, que fan frenar projectes. Però tot i això jo intento quedar-me en els aspectes positius. La unitat de l'accelerador lineal ja està en procés final, diguem-ho, de calibració. En molt breu hi ha les persones de les Terres de l'Ebre que necessiten aquest tractament podran tornar a rebre'l des de la nostra regió sanitària. Sabem que això és un impàs perquè l'edifici oncològic està projectat
a l'ampliació del Verge de la Cinta. Quedem en això, quedem en que això ja està fet. Parlàveu de l'aparcament, bueno, va ser un projecte que jo em vaig trobar i que se va revalorar en un també exercici de responsabilitat, perquè crec que sempre ho hem dit, l'objectiu important era solucionar la part assistencial del Verge de la Cinta com a hospital de referència del territori, que per tant havíem de trobar una solució que fos bona, no només per aparcar, que també és un dels projectes i reptes que tenien, sinó també dels propers 15 o 20 anys, no? I també ho hem dit, no renunciem a un hospital nou, però hem de ser conscients que aquesta era una molt bona solució i que, a veure, hem continuat treballant-la, hem reordenat i vam posar una altra proposta damunt de la taula molt bona, una proposta d'una ampliació de 44.000 metres assistencials. A banda, solucionem també la part d'aparcament i la connexió amb la ciutat en l'edifici oncològic i que, per tant, en un futur ha de portar aquest accelerador lineal a l'Hospital d'Aguts, que és l'hospital de referència del territori. Això són coses que són òbvies. De vegades, les relacions i com dir, aquesta part de facilitació que poden fer els ajuntaments no ha estat tan fàcil com hagués estat possible, però en tot i això crec que ara hi ha un conveni signat de l'Ajuntament de Tortosa amb el Departament de Salut i també amb el Servei Català de la Salut i que entenc que està per damunt de que canviem les persones i que, evidentment, entenc que aquest projecte de continuar, o jo esperaria que continués endavant, està ben encarrilat. De fet, hem continuat fent les reunions, la setmana que ve ne tenim i en una molt bona ja enfilat, com ha de ser aquesta ampliació i també remodelació, perquè no només parlem de l'ampliació, sinó també la remodelació del Verge de la Cinta. S'han fet, s'està en fase, ja tenim la primera fase de les noves urgències, però s'han d'acabar de desenvolupar, remodelar la quarta planta, també estem veient on s'han d'ubicar finalment el nou bloc quirúrgic, si a l'edifici nou, diguem-ho així, o a l'actual. Tots aquests temes que són tan i tan importants, com diem, si fiquem al centre les persones del territori, ho farem i ho farem bé. I col·laborarem i anirem de la mà. I si tots remem en la mateixa direcció, segurament que serem més ràpids i els projectes sortiran d'una forma més lleugera i esperem que així sigui. M'intento quedar en les coses positives, tot i que, evidentment, hi ha hagut moments que no han sigut fàcils, però tampoc no m'interessa gaire enganxar-me en aquestes coses que crec que també forma part dels reptes que sabia que em tocaria afrontar. Però un repte que, ho has dit una mica abans, que no esperaves, que ningú esperàvem que haguéssim d'afrontar, ha sigut aquesta pandèmia. Com ho ha viscut la gerent territorial? Perquè, ostres, tu vas fent el teu dia a dia i de cop trobes algo que ho para tot. Almenys en primera instància ho para tot. Sí, ho para tot, ho va parar tot, sobretot en una primera onada amb molta incertesa, on també com s'ha viscut a nivell de territori, i també a nivell de país, la primera, segona, tercera i quarta onada ha sigut diferent, però jo d'entrada crec que com també, i com sempre dic, tot l'agraïment per a tot el meu equip, per a tots els equips de direcció i sobretot per a tots els professionals i també la ciutadania. En aquests primers moments no sabíem el que ens passaria, com ens aniria, a què ens afrontàvem i, per tant, amb moltíssima intensitat, amb molta responsabilitat, en un exercici de coordinació i ara, en aquest moment més que mai, és quan jo també he notat l'escalf i la facilitació d'algunes persones i també els obstacles per part, malauradament, d'alguns, que també han estat. Però intento, com sempre, quedar-me en el positiu i aquesta part de coordinació a nivell de territori, crec que el que s'ha fet ha sigut molt important, de cada un dels hospitals, veure quin era el paper que havia de desenvolupar, també la primària, també la salut mental, el SEM, i cada un de nosaltres eren importants per veure què havíem de fer, per aportar el millor i deixar-nos estar de qui era el propietari de cada un dels hospitals o dels diferents recursos o equipaments, sinó volcar-nos i que entre tots ho havíem de fer.
jo m'emporto això. I aquí sí que... I després, quan hem sigut capaços també de preparar-nos per afrontar noves onades, des del Servei Català i des del Departament, hem estat capaços de deixar de banda i prioritzar el que necessitaven les persones. I si parlem de recursos, s'han posat recursos, no?, com a estructures Covid per donar millor resposta al verge de la cinta en unitat de semicrítics. Vam ser àgils i hem pogut, encara a dia d'avui, tenim 10 persones ingressades per diagnòstic Covid a la UCI i 10 no Covid, per tant, hi partíem d'una UCI de 10. Per tant, vam ser capaços, com també hem estat capaços de poder crear estructures Covid a hospitals municipals, tant a l'Hospital de la Santa Creu com a Amposta, i que, per tant, finançat 100% al Servei Català i, per tant, en aquest sentit, com dia, ficant al centre el que necessitava el territori i que ens havíem d'enfortir i tirar endavant tots aquests projectes i aquesta coordinació i fent tot allò que s'havia de fer, enfortint la salut pública, enfortint l'atenció primària, enfortint la salut mental, i això són aspectes que es queden i que encara, evidentment, molta feina per fer, però estic segura que aquí darrere i el nou conseller també ja formava part de l'equip de direcció i segur que també ho valora i ho continuarà fent. Hi ha qui considera que amb l'aixecament de l'estat d'alarma ja s'ha acabat la pandèmia, no? Que estem ja en postpandèmia. És arriscat fer aquesta afirmació? Bueno, és arriscat des del sentit en què encara tenim casos. Evidentment, la vacunació i l'estratègia de vacunació, que també ha sigut un repte, i aquí també tot l'agraïment a tothom que ha col·laborat, perquè la logística és, bueno, no es pot explicar, és realment molt complicada, molt complexa, però bueno, jo destacaria, tenim a Terres de l'Ebre més de 71.000 persones vacunades en primera dosi, el que això significa, i més de 33.000 en la dosi completa. Evidentment, això és un abans i un després. Però, en tot i això, el risc zero no existeix. Molt de compte en aquelles persones que encara no estan vacunades, que només tenen una primera dosi, tenim variants que van, no?, i que també s'estan posant i veiem que tenen unes altres característiques que, ho dia abans, encara tenim 10 persones en l'impacte que això té per a elles, per a la seva salut i també l'impacte en les famílies ingressades a la unitat de cures intensives. Per tant, prudència, respecte, perquè també estic segura que hi ha coses que encara no les sabem i, per tant, com diem, necessitem tenir aquesta immunitat de grup important. Encara no la tenim. Evidentment, si l'estratègia de vacunació podem continuar duent-la endavant d'aquesta manera i en aquest bon ritme, segurament la podrem tenir aquest estiu i serà una molt bona notícia i serà un punt d'inflexió, començar a fer les coses diferents, però també vigilant molt què és el que està passant a altres països al nostre voltant i, per tant, en aquest punt de prudència i de continuar respectant el que són encara les mesures de seguretat que sabem que és sí o sí allò que funciona. Per anar acabant, no puc preguntar altra cosa que després de gairebé 3 anys com a gerent territorial, un d'ells molt intens, ara què? Què tens sobre la taula? Quines previsions tens? Tornar a ser infermera o potser prefereixes parar una mica? Perquè, com deia, ha sigut un any molt intens i després ja es veurà. Bueno, jo crec que ara el que toca també és reflexionar, agafar una mica de distància, també d'un merescut descans. Jo també com a persona, però que també dedicar-me una miqueta a la meva família, que també li vull donar l'agraïment, perquè realment ha sigut 3 anys molt intensos, però sobretot i en especial aquest any i mig, on, com diem, m'intento quedar en aquestes coses positives, hauré de reflexionar, valorar les diferents opcions que tinc, ja que me vull dedicar en un futur, i ho continuaré fent en la màxima intensitat, responsabilitat i seguir treballant per les persones i pel territori, com sempre he fet. Doncs estarem atents a veure si acabes potser en algo que
tractes amb els mitjans, no? Com ha sigut en aquests 3 anys. Bueno, moltes gràcies. També jo donar-vos les gràcies a tots els mitjans, que sempre que tinc oportunitat us ho dic. M'he sentit molt tractada amb molt de respecte i me quedo en tot allò positiu. Com a grans projectes jo destacaria, hi ha molts, hi ha algunes coses petites, no? Com a territori, però que tenen un impacte important per a les persones i a nivell de territori i sobretot en Salut Terres de l'Ebre, que dilluns ja es fa el canvi i el dimarts, el dia 1 de juny, els 350 i pico treballadors de Móra ja seran treballadors de l'empresa pública i, per tant, del Servei Català de la Salut i en aquest projecte important de modernització i ampliació del Verge de la Cinta i molts projectes que hi ha, també de sobretot l'atenció primària, projectes importants també de centres d'atenció primària, Flix, el Cap Baix Ebre, molts de temes que tenim embastats i que segur que la persona que vindrà darrere acabarà de culminar i que sap que tindrà el meu suport en allò que necessita, com sempre he dit, per a millorar, que era el meu objectiu quan vaig venir aquí i me'n vaig en el mateix, ajudar i ficar el meu granet de sorra en millorar la salut de les persones i també tots els equipaments de les Terres de l'Ebre i ha estat un plaer i me'n vaig, la veritat és que en un bagatge i en una motxilla molt carregada de bones experiències i grans persones i grans professionals que he conegut. Gràcies per tot. Mar Lleixà, gerent de la Regió Sanitària Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies per concedir-me aquesta entrevista. Gràcies per estos 3 anys, que no han sigut gens fàcils, sobretot este últim de pandèmia, i que vagi molt bé en el futur. Gràcies.